Jo som Joana Maria Seguí, som membre numerària de la secció de Filosofia i Ciències Socials de l'IEC i som catedràtica de Geografia de la Universitat de les Illes Balears. I jo crec que l'anàlisi s'ha de fer amb un multinivell i no només parlar d'un sol element, si econòmicament convé o no convé. Començant per la governança. A diferència del sistema de ports, que està gestionat per autoritats portuàries que tenen presència dels poders locals, els aeroports són gestionats per aquest ens semipúblic, que és AENA, molt centralitzats i, per tant, la participació, diríem, dels ens locals es fa, diríem, quan hi és, a través dels comitès, dels consells de rutes, no? Ja començant per aquesta governança, la governança és feble. Hi hauria d'haver més pacte, hi hauria d'haver més participació, no? I Madrid s'hauria d'obrir al respecte. Respecte del canvi d'horitzó d'emergència climàtica, jo crec que és claríssim, no? L'aeroport tot sol té més emissions que el conjunt de la ciutat de Barcelona. Vull dir, per tant, no, l'horitzó no és el mateix que quan se va planificar del 2013 en el 2019. I les mesures que s'han de prendre no poden ser mai les mateixes i no es pot créixer fins a l'infinit. Amb això entraria dins el tercer nivell, aquest de solucions tècniques, si és possible, com diuen els tècnics, passades de 70 moviments per minut en els 90, a través d'una sèrie de transformacions tècniques a peu de pista, arreglant una sèrie d'elements, diríem, en aquest moment deficitaris que fan que les pistes no funcionin al 100%, tal volta això seria suficient, diríem, no?, per desencallar aquesta situació. Alhora que seria important si es vol continuar centrant el desenvolupament internacional de l'aeroport del Prat i amb més vols, diríem, intercontinentals, que aquests se poguessin fer a l'aeroport del Prat i que els altres, de més curt recorregut, a la mitjà recorregut, es poguessin fer dins un altre sistema portuari que complementàs el Prat, els aeroports de Girona i l'aeroport de Reus, que en aquest moment estan infrautilitzats, però amb una bona planificació, tal volta podria donar lloc a una difusió d'aquest impacte tan gros que ja té l'aeroport i que es pretén que sigui encara més gran, no? I també un trasbassament de modes. És a dir, si tenim una xarxa de SAVE, una de les millors, una de les més quilomètricament més llargues del món, doncs aprofitar per les comunicacions, diríem, més curtes o mitjanes, SAVE. Evidentment, a més, això ho diu Europa. En el llibre blanc de la Unió Europea, el 2008 i revisat el 2011, diu que hi ha d'haver un trasbàs modal cap a modes mancocontaminants. Clar, després també tenim molt present que l'aeroport del Prat, una de les úniques zones humides que queda a la part sud de Barcelona, i que, per tant, tant en el municipi del Prat del Llobregat com a Barcelona, la desaparició encara més d'una part d'aquesta zona humida encara seria més negativa, no? Pel propi funcionament de l'ecosistema, perquè fa, diríem, de barrera antiinundacions, és a dir, tot el sistema econatural que funciona entorn de la llacuna, diríem, disminuiria. I, finalment, jo crec que també hi ha un dret a que la societat civil sigui escoltada. Hi ha hagut moltíssimes de manifestacions en contra d'aquesta nova ampliació i diguem que se mirassin alternatives, no? Les associacions ecologistes també i la població demanen que sigui escoltades i també demanen, diríem, formar part de, diríem, d'aquesta xerrada entorn de com hauria de ser, diríem, el futur de l'aeroport del Prat del Llobregat.